Benvinguts a la tertúlia castellera de Canal Blau, al Pom de Baix. Avui en una edició diferent. No parlarem tant de l'actualitat, sinó que el que farem és parlar dels 30 anys d'història de la Jove de Sitges. I per això tenim, permeteu-me que ho digui, una taula de luxe en aquest programa especial del Pom de Baix, que estem a mitjans d'agost, la majoria de colles de vacances. Sí, les colles castelleres fan vacances a l'agost. I el que fem és parlar d'aquesta història de la Jove de Sitges. I per tant, una taula de luxe. Per una banda, tenim el José Antonio Carrasco i el Cisco Rossell. Després ja anirem desgranant una mica els vostres currículums dins del món dels castells i precisament de la Jove de Sitges. Què tal, com esteu? Molt bé. Sí? Cisco? Bona tarda. I també tenim el Tito Suárez i el Santi Terraza, d'una altra banda també dues altres cares conegudes que s'afegeixen a les dues que ja hem presentat de la Jove de Sitges i de la seva història. Què tal, com esteu? Hola, molt bé. Igualment, bona tarda. Molt bé. Expliqueu-me. Aquí hi ha tres membres fundadors i, a més, el José Antonio Carrasco, que ja havies pujat amb els castellers de Sitges. Expliquem-ho, abans que existís la Jove de Sitges, de la seva fundació als anys 90, ja havia existit una colla Sitges que anava de blau, els castellers de Sitges. Com era aquella colla? Segurament la primera colla moderna de la comarca del Garraf. Bueno, Tito també era membre d'aquesta colla, sí. I quasi, ell ho diria millor que jo, perquè jo era jo quan va... Diguéssim, vaig arribar a 6 anys i quan va plegar la colla dels castells de Sitges tenia 14, vull dir que va ser canalla tota la meva història dels castells de Sitges, o sigui, però moderna, pues no sé si era moderna en aquella època. No, em refereixo per però... no tirar allò a principis del segle XX i els xiquets de no, Vilanova, sí, sinó una colla... No, sí, es va fer el 71, no, Tito? Estava coneguda, sí. El 71 es va fundar i va estar fins al 85. Fins al 85. Bueno, jo dic que fins al 88 i segons hi ha 87. Sí, ahir vas fer, bueno, vas començar pues, lo típic d'aixecador o fent piles d'aixecats per sota i després va aixaneta i vaig acabar de gossos perquè home, en aquella època no n'hi havia molta gent. Em vas fer de gossos amb mi? Amb 14 anys encara posava de dosos. Vull dir que avui en dia amb 14 anys posen de 15 o de 600. Com era el tarannà d'aquesta colla? Una colla una mica diferent, podríem dir, a les que hi ha ara segurament, ni que fos per l'època, no? Quines diferències trobeu entre aquella colla i la colla Jove de Sitges actual? Home, jo vull parlar. Digues. A veure, jo vaig començar a la colla... que la va fer fundar Ricard Vaqués, i ara van començar amb 15 persones, i jo vaig entrar perquè havia un treballador de Vaqués que em va dir que faria una colla de castells. Tu estàs preguntant a què època. Jo de castells, que pot que t'hi diguem, jo de castell. Jo vaig anar perquè anaven los amics. D'allò arrossegat, eh? Sí. I quan era petit havien estat, no sé, els de Vendrell, a Sitges, per la festa major, però què vol que et digui? Jo vaig mirar allò i vaig marxar. Jo no volia els diables i els dracs i tot allò. I a mi, allò que hi ha gent que es pujaven, s'enfilaven, no es va de res. I la diferència? Ara n'hi ha xarxes, els mitjans de comunicació... A veure, per a poder ensenyar se tenia que demanar un permís especial a Barcelona, perquè no podíem juntar-se més de X persones. Aquesta és una diferència principal, això, no? A la Governació Civil se tenia que demanar un permís especial. La diferència també és el que dius ara amb la xarxa i tot això. Moltes vegades ens en diuen la gent, ens deien, jo les dic, hay que saber caure. I la gent diu, què vols de saber caure? Perquè abans no hi havia xarxes. I llavors se tenia que, quan queia, no es tenien que agafar-se tot i caure tots junts. Era molt difícil. A l'hora de fer castells, els castells de 8, abans feia composats, fèiem a millor estar terços, quarts i para de comptar. I després ja afegíem al revés, reixenet, aixecador, posar estar terços, segons molt poc. No es podia fer proves. És molt diferent lo d'abans d'ara. Ara no veia tampoc el que dic jo, aquest boom dels castells, jo crec que és una cosa dels principals ha sigut els mitjans de comunicació. Això us anava a dir. La premsa... Hi ha molt poques colles, Tito, aleshores, no? A veure, l'any 71 fins a la... On jo crec que es va disparar va ser el 81, quan feia el 4-9 a la Vella de Valls. Allò va ser un esclat d'eufòria, de coses que la gent deia que no podia ser. La mostra va ser, jo dic, mira, jo me puc morir perquè ho he vist tot. I, mira, i fixa't el que hem vist des d'aleshores, eh? No? Perquè no era normal, no l'havia entès.
Llavors, a partir del mitjà de comunicació, doncs, ha començat. Clar, quan nosaltres vam començar, si no estic errat, havien 13 colles o 12 colles. Quan es va fer els castellers de Sitges, no sé. Sitges va ser la vuitena població. Que hi havia colla. Tenia quan de cavalls n'hi havia dues. Ah, exacte, que anava a dir, tenia... Però el primer concurs eren 18 colles, em sembla. A veure, el Bordegàs un mateix. Els bordegassos, d'alguna manera, va sortir arreu de la colla de Sitges. Perquè jo, precisament... Jo vaig ser un dels que el Ricard Vaquer no es va portar al Faro. Ricard Vaquer va fer una gran ajuda als bordegassos en els seus inicis, eh? El far, allà a la platja del Faro, que com, no, ojo, no era ni castell ni res, eh? Era una colla de gent que li van preguntar per poder com es podia... Com es fa això, li van ensenyar-li els primers passos de dos castells. Després ja van vindre els de, no sé si els de Vall, els de Vendrell, no sé, algun més. Vendrell i Joves de Valls, diria, que són els que més van ajudar. Ell ho va deixar estar. Dic que és molt diferent. La colla és jove, doncs, l'únic avantatge que va tindre és que al comporar-se gent que ja teníem una tècnica ja li va ser més fàcil. És que mira que nosaltres mateixos de la colla de les castells de Sitges l'única persona que sabia de castell com era Ricard Vaquer, perquè havia pertanyat a Villafranca. Tu imagina't portar una colla amb una sola persona. Amb els coneixements d'una sola persona. Deies que al principi no t'havia agradat això, Tito, dels castells i tal, però després prova està que has continuat molts anys. No, no. Et deuria picar... Jo soc una persona que tinc una història una mica estranya quan els castells, perquè jo anava per els amics. I, precisament, a Villafranca jo en castell no em pujava. No, mira, em feia de forat, a tapar forats, que deia jo. A mi el Ricardo Vaquer, mira, forat aquest, posa't aquí i tapa'l. I fotia a tapar forats, que dic jo. I havia Franca, per sota o per desgràcia, per veure un terç que no va vindre. I les coses com són, ell, segon ell, va dir que puxessi, però jo estava allà a la pinya i m'ha fotut un castellós i diu, escolta, que fos aquí baix, que no tinc que puxis. Va estar de molt ensaltat. Llavors ja vaig començar a ser titular i llavors ja m'ha animat a interessar-me una miqueta més de com tenia que ser. L'altra anècdota que va ser és que jo, clar, jo feia de terç i jo no sé, de pinyes, això no sabia res. No sabia res. La colla de Sant Pere Ribes, els primers ensatges els vaig portar jo. Va ser una colla que en poc temps va entrar molta gent. Jo no tenia la tècnica, vaig portar Ricard Vaquer, perquè ja es podien fer castells de 5 i aquests castells com la pinya ja podien ser de 6 i això jo la tècnica de la pinya no ho sabia i vaig portar Ricard Vaquer que això molta gent tampoc ho sap i quan la colla que després ser l'últim cap de colla jo no tenia que ser cap de colla va ser un altre que tenia això que al primer ensaig no va vindre ens van trobar que no havia ningú que comencés l'ensaig i m'ha dit tu Tito posa't a ensaiar a fer ensaigos. I vaig començar pensant que jo a l'altre ensenyar vindria a l'altre. I a l'altre, quan va vindre a l'altre, se diria, porta'l tu la colla. Porta'l tu, sí. I ja veus, per això vaig acabar sent cap de colla. Molt bé. José Antonio, quina anècdota recordes, de quin ambient recordes d'aquests castellers de Sitges? Ambient de nens. Primer de tot, perquè a totes les sortides, quan anàvem a actuar a qualsevol poble, no és com ara, que anem de cul per arribar a l'hora. Però anàvem abans, sempre buscàvem un bar, sempre eren quatre amics. Era el Pajarito, el Xavi Moliner, el Perea i jo, que eren dos quarts, dos i aixecadors de xarreta. I anècdotes, doncs, quatre viatges que he sortit de casa, nosaltres no havíem pillat un hotel ni coses d'aquestes, doncs, amb els castells vaig tenir l'oportunitat de conèixer molts pobles de Catalunya i també de fora. Molt intens, perquè de canalla és molt intens. Quan no surtes de casa de Sitges, que no has viscut gairebé res, quan vas per ahí, vius molt... No, i a més ara segurament la gent viatja molt més i vull dir... Clar, abans... És molt més fàcil moure's que aleshores. Abans no sorties pràcticament del poble i clar, això era una oportunitat per conèixer molts puestos. Òbviament l'existència d'aquests castellers de Sitges són la clau de que després la colla es digui Jove de Sitges, no? Per no utilitzar el mateix nom o per donar-li un altre tarannà. Això, Santi, segur que ens ho pots explicar bé. Per què Jove de Sitges a l'hora de tornar a fer una colla sitgetana de castells? Sí, els castellers de Sitges van estar fins a, com deia el Tito, el 87, 88, el 88 encara amb ell de cap de colla hi va haver alguns assajos i algunes actuacions, hi va haver un
els castells de Vilafranca, van quedar el 4 de 8, el cap de la vila. Que va quedar el 4 de 8. I vaja, el parèntesi és molt curt, perquè ja l'any 90 hi ha una escola de castells a Sitges, el que passa és que ve d'un lloc diferent, és a dir, els castells de Sitges havien tingut doncs, la seva pròpia colla, diguéssim, i l'escola de castells, que el que pretén és recuperar o que no es perdi més aviat, perquè només havien passat 2 anys des de que no hi havia castells, que no es perdi la flama castellera a Sitges, i es munta des de l'agrupació de balls populars. I aquella escola, en principi, doncs, bueno, funciona un any, després intenta també l'any següent, però d'aquella escola, l'any 92, dins de l'agrupació, i es diu, escolta, en Valen Montgai, al capdavant, i intentem muntar-ho això, que no sigui només una escola, sinó que sigui una colla castellera. Per tant, als inicis no és una continuïtat estricta del Castellers de Sitges, que en un moment determinat, per les raons que sigui, doncs deixen d'ensejar i deixen d'actuar, sinó que és amb una gent nova. El que passa és que també als inicis, el primer que es fa, el Valen, una de les primeres coses que fa és anar a buscar el Ricard, perquè el Ricard Baqués doncs, era la persona que realment el mestre ens dels castells de Sitges. Nosaltres sí, sí. Dèiem el mestre perquè realment ens ensenyava a fer castells. I bé, com que és un projecte nou, comencem a ensejar a partir del setembre, el segon assaig també ve, jo hi vaig al tercer, i això és el setembre del 92... En aquells moments doncs, els castells havien estat a la cerimònia inaugural dels Jocs Olímpics, és a dir, ja es començava a parlar i començava a haver una efervescència. Aquell 92 va ser els anys de la tripleta màgica. Doncs ja els castells parlava el Tito del 4 de 9 de Valls de principis dels 80, principis dels 90 també deu tenir molta importància i molta gent ho recalca així, la presència dels castells dins les cerimònies dels Jocs Olímpics. Oi? Exacte, la cerimònia dels Jocs Olímpics i després les retransmissions televisives. Uh-huh. El concurs del 90 es fa per TV3, a més un concurs d'aquell que hi ha un castell carregat in extremis i que les càmeres de tele doncs, permeten veure si està carregat o no. El bar que tant s'han parlat. I aleshores, bueno, això contribueix també o afavoreix que l'any 92 doncs, nosaltres comencem a ensejar. No som l'única colla que sorgeix aquell any, van sortir els Castellers de Sants, els Tirallongues de Manresa, Xiquets de Cambrils, la colla nova del Vendrell, que ja va desaparèixer. I aleshores hi ha un moment que quan ja portem una certa regularitat i que diem, escolta'm, això no és ja només un projecte, sinó que podem ser una colla castellera, doncs estem parlant de la primavera del 93, l'abril del 93, que hem de decidir què fem, si, com ens diem i quin color de camisa portem. Ja, aquesta és una de les claus, no? Quan es crea una colla, quin color de camisa, com ens diem, quines han de ser les nostres diades emblema. Estem en una zona, la zona tradicional, on sí que hi ha les festes majors, que marquen un input molt fort, però a partir d'aquí també cada colla es busca on posar els seus coets grossos, no? Sí. Com es va decidir tot això? En una assemblea, vaja, va ser la primera assemblea de la colla, que la pràctica va ser l'assemblea constitutiva de la colla, tot i que en aquells moments no érem una colla estrictament com a entitat jurídica pròpia, sinó que érem una secció de l'agrupació dels populars. Ja no va ser fins a l'any 94 que decidim tenir una entitat jurídica pròpia. Tot i que manteniu vincles, assageu al Palau del sí, Rei Moro... Home, vaja, jo sempre he reivindicat. Nosaltres sorgim de l'agrupació i sort i gràcies a l'agrupació doncs, que vam néixer i a més doncs, això, el Palau és casa nostra, no és que siguem convidats sinó que és casa nostra. Tot sembla indicar que aviat podrem tenir un local propi i sobretot més amb unes condicions molt més favorables per poder ensejar, però vaja, els orígens i tota aquesta, la trajectòria d'aquests 30 anys absolutament associats a l'agrupació. Aleshores, en aquella assemblea doncs es decideix, hi ha tres opcions de nom, que és Castellers de Sitges, Colla Jove de Castellers de Sitges i els Nanos de Sitges. Els Nanos de Sitges, Sí, els Nanos de Sitges perquè era doncs, potser la variant dialectal més semblant al que seria Xiquets en el cas de Tarragona o en el cas de Valls i aleshores, bueno, qui es diu? Els Nanos, sí. Fan aquests Nanos i es va posar a debat i a votació i va sorgir la Jove de Sitges. Recorda si per Victòria aplastant o aplastant no, però àmplia majoria. Home, el que va haver les tensions i també bueno, hi va haver de tot, clar. L'únic que era diferent era, la qüestió diferent va ser l'assemblea aquella, com que hi havia gent de l'altra colla, jo puc parlar per mi, en si no m'agradà, perquè perdíem ja la història de les castells de Sitges, i més segons jo l'últim cap de colla. Llavors jo el que vaig fer és dir respectar
jo no em vaig estendre, no vaig votar. I que és el que m'anessin això. També hi vaig veure l'oportunitat que una cosa de problemes de, perquè va desaparèixer l'altra colla és que no, ningú volia posar-se davant de la colla. I va haver un moment que vaig dir ho deixo per a veure si entra algú s'hi atreveix. I ningú va estar bé. Ara amb el temps, Tito, has canviat d'opinió per això? Et sembla bé jugar de Sitges i tal? No, jo sempre... A veure... Tant com una colla a l'aire, l'he donat tot. Tot. I he pujat moltes vegades als castells en unes condicions molt fotudes i m'he posat a fer castells. Una anècdota, me tenia que operar d'un genoll, que no era per castells, era per altres coses, però que darrere del 4 de 8 se'm va complicar més la... Jo no vam tindre que operar. Va ser pitjor, sí. Va ser pitjor. També el Santi ja ho sap, que en un 4 de 8 doncs, em van fracturar tres costelles. Quin mal, eh? I em va tocar que aquest senyor tenia que baixar les escales, no va arribar per temps. Aquest senyor que em diu, Tito, tu que has baixat totes les escales, t'atreveixes a baixar? Li dic, ostres, però jo estic, la setmana passada estic aquí en amb les costelles fotudes, sí, sí. Dic, bueno, farem el que podem. I les vas baixar? Fins a baix. Jo vaig ser el primer que vaig començar a baixar l'escala, també per anar-te el mateix, que el que tenia que baixar-lo, al final no s'atrevia a baixar-lo, i jo que estava per allà pel mig, diuen, Tito, aquest senyor com el Capitán Araña, t'atreveixes a baixar-la? Jo dic, bueno, a mi no m'han ensenyat, però baixem-ho. I va durar 14 minuts o 12 minuts. La primera vegada, 14. I la primera vegada que es va baixar fins al baix, final de tot, que va ser ell, el Cisco, jo anava de baix. La primera vegada que es va baixar fins a baix. Perquè jo li vaig dir, ell em deia, iran canviant de baixos, i li vaig dir, a mi no em canvis, jo te les baixo fins a baix. Perquè havia un problema molt gran, que cada vegada que canviem al baix, tens que estar a l'escala així, i llavors sempre el Pilar s'anava per un cantó, per l'altre, per sol, més o menys queien. I el vaig dir, jo lo baixo fins a final. I l'altre, precisament, el baix, que quan vaig baixar amb les costelles, va ser ell que em va baixar les escales. M'ha quedat claríssim que estàs... No tinc cap mena de dubte. I de l'escola de castells... No hi ha hagut més problema amb això. També estic vinculat al que deia de l'escola de castells. L'any 91, el Valentí Montgai em va dir, per qüestió que havia un senyor que era relació que havia estat portant la cola de castells, no podia portar, em va dir que sí podia portar-hi la cola de castells. I vaig estar-hi fent el castell. Però jo no l'hi vaig veure futur allò perquè estàvem tancats allà fent 4 o 15 persones allà no... i li vaig dir, escolta, no es tenen que fer sàpiga que la gent estem fent alguna cosa. I per la Santa Tere, que és del 91, vam fer una petita exhibició amb gent de la colla. I el 92, per una cosa, per les circumstàncies, el Valen em va dir, escolta, estem ensaiant ja. Ja no com a escola, ja com castells. Això me'l va dir el valetori de mon pare. I jo me vaig enterar que estaven ja ensaiant, havien començat a ensaiar, però ja no com a escola, com el que ha dit el Santi, ja com a la castellera. I ja me vaig afegir a la colla, doncs, fins ara, que encara... En teoria, avui en dia... No tinc cap dubte, ja, eh? En teoria, sóc el casteller més antic de Sitges, que encara es posa la camisa i va. Fantàstic. I per molts anys. Parlant de la camisa, el color de la camisa, com sorgeix el color vi? Perquè els castellers de Sitges anaven de blau. Sí, en aquella mateixa assemblea es posen a votació dos elements, el nom de la colla i el color de la camisa. I nom de la colla hi havia tres opcions, com dèiem, i color de la camisa n'hi havia dues, la blava i el color vi. I vaja... Doncs... Algú té la idea del color vi? Ja no m'hi cognom. Sí, el color... Bueno, qui ho va proposar va ser el Valen, el Valentí Montgai. Lliga força, sí, sí. El blau, el color identificatiu de Sitges, a banda doncs, que era la continuïtat amb els castells de Sitges, i el color vi, doncs, vaja, per la tradició vitivinícola de Sitges. Tens cap mena dubte. Sí, sempre les camises, el blau nosaltres la vam agafar per el mar i per els pescadors, i d'aquesta manera, com que Sitges és mar i muntanya, el Valen és el que va agafar el color vi. Perdona, entrant una mica en el que deia en Santi, en aquesta assemblea, la veritat que
va tindre pros i contres, eh? El canvi de nom i el canvi de color de camisa. Vam tindre una colla amb un aire fresc totalment nou, però vam perdre l'experiència castellera de molta gent que Sitges havia fet castells que amb aquell projecte no es van apuntar. I llavors, amb el temps, doncs, a vegades penses, no? Dius, hòstia, pues no sé si va ser... Si haguéssim continuat, poder... Exacte, ja et dic, que va ser pros i contres, perquè va entrar una generació molt jove de gent que no participava a la festa, i això també va ser important per la festa major, perquè agafar un nucli que no estava representat i que amb el món dels castells doncs, va poder doncs, celebrar i participar, i d'això, no? Doncs té pros i contres de no haver agafat el nom i el color de la camisa. Bueno, això ho puc dir perquè m'he trobat molt, perquè molta gent deia que no s'identificaven amb aquesta colla per haver canviat el nom i la camisa i no van entregar a la colla. Però això va ser sobretot, efectivament, com diuen el Cisco i el Tito, però va ser els inicis, és a dir, els inicis... es genera una certa fricció entre la nova colla i l'antiga colla. Vaja, jo recordo que en els assajos nosaltres dèiem com la colla vella. Als anteriors castells de Sitges se li deia la colla vella. No en un cap sentit pejoratiu, sinó en un sentit diferent. Jo crec que no hi ha hagut en el món dels castells, potser sí, i ara la memòria em falla, perquè passen tantes coses en el món dels castells, a més amb tants detalls, però que existeixi una colla vella i una colla jove que no coincideixin en el temps... És curiós, eh? No sé si ha passat en un altre lloc que no sigui Sitges. No, el que passa és que el parèntesi de temps és molt curt. Des de que deixen d'actuar els castells de Sitges fins que nosaltres sorgim. El sentiment aquell. I aleshores sí que és cert que és, sobretot es pilota amb gent nova, gent jove, gent que no havia fet castells, i hi ha alguns de l'antiga colla, dels castells de Sitges, doncs que en el moment que es decideix que el color seria un altre i que el nom seria un altre, que no se senten... No se senten interpel·lats. I per tant no hi van... Però sí que és cert que després, mica en mica, amb el temps, en primer lloc perquè, vaja, algunes figures de l'antiga colla continuen venint i, a més, són claus. Nosaltres fem l'any 95, dos anys després de sorgir, fem la Torre de Set i els dos terços i els dos quarts havien estat blaus. És a dir, sense ells hauria estat absolutament impensable de poder-la fer. I això, doncs, mica en mica es va polint i al cap d'uns anys, doncs, aquesta fricció que havia pogut haver als inicis, doncs, es va esveint. Cisco, tu que estaves al principi i formes part, diguéssim, dels joves, com vas viure aquell inici de la Jove de Sitges? Què recordes d'aquelles primeres actuacions, de l'activació de la colla? Sí, mira, clar, això, tal com explicava en Santi, comença el projecte dins de l'agrupació de Balls Populars, amb una sèrie de... sobretot molta jovent. Jo la recordo una generació que vam començar a aprendre que era el món casteller, que eren els castells, com es feien. Vull dir, també estàvem... bueno, també dels mitjans de comunicació, també era quan també surten al carrer. Jo recordo que estava bastant desinformat del món casteller. Sí que havia vist els castellers de Sitges, les actuacions, sí que jugava quan era petit a fer castells, però no era un món que m'interessava. Arrel d'estar a l'agrupació de Balls Populars, com a friqui en aquell moment de les festes, doncs m'hi vaig apuntar i la veritat que em vaig enganxar al moment. Però ja et dic, el meu record és d'una gent jove, d'un projecte supernou, que ens va costar, si vaig errat, me'n rectifiqueu, que no ens va ser fàcil tampoc integrar-nos al poble de Sitges, perquè veníem dels castells de Sitges. També era el moment que les colles grans començaven a fer manilles, si ens recordeu la Torre de Nou amb forra i manilla, si no vaig mal errat, és el 93, i llavors la gent també comença... Els Minyons i els Verds en aquella cua, cursa espectacular. Comencen a escoltar la paraula manilles, que no s'havia escoltat, i llavors hi ha aquell... I els de Sitges comencen a fer castells de Sitges, i llavors el típic que et diu, què és de Sitges? Què hem de fer amb això, no? Clar, la diferència en aquell moment va ser... Ara ja no es veu tant. Això li ha passat a totes les colles que han nascut en algun moment. Tothom ha començat per alguna banda. Exacte, i llavors hi havia aquell toc d'humor, no? Que la gent feia servir la paraula manies i folres, i llavors... I com que era els castells... Tampoc, bueno, Sitges, la festa major, doncs ja està, no que sigui tancada, però els balls estan molt integrats a la festa i posar un ball nou en aquell moment doncs no era fàcil, ens va costar. Però jo penso que, ja et dic, amb gent que es pensava que no duraríem ni 4 dies, com a mínim portem 30 anys, també a part de més d'una situació que ens va passar interna a la colla,
no ens va posar bé, no ens va posar el camí fàcil, però jo crec que a partir de que vam agafar un nivell, digue-li Torreset, com deia en Santi, a partir dels primers intents del 4-8, sobretot quan vam anar a Sants, no? Tots Sants, que al costat de Vilafranca, que llavors ja vam començar a sortir per la televisió, ja no érem aquella colla que mira els pobrets, que això li passa de totes les colles. Aquella, sí. Hòstia, la gent, els nostres, estan a televisió, estan per la tele, i estan al costat dels castells de Vilafranca, no? Jo crec que allò ens va donar un cop de qualitat de... No tècnicament ni com a castell, sinó com a afició de la gent de Sitges. I això es nota, això que diu el Cisco. El primer any, la primera vegada que intentem el 4-8, que és a la Santa Tecla del 96, a més amb unes circumstàncies doncs, que sortíem d'una lesió que ens havia afectat molt, però aquell dia que recordo que des dels inicis nosaltres sempre havíem intentat portar colles grans, els Minyons de Terrassa van venir el primer any, els Castells de Vilafranca, els de Bany... I aquell dia, a la Santa Tecla aquella, van portar colles d'un nivell més aviat baix, fins i tot per sota del nostre nivell. I que va passar, m'ho explicaràs després de la publicitat. Vale. Fem una petita pausa per la publicitat i de seguida tornem. Tornem amb l'explicació de què va passar amb aquest primer intent de 4-8 i en aquesta Santa Tecla. I a més aneu pensant cadascú quin és el moment que més recordeu, que més porteu dins d'aquests 30 anys d'història de la Jove de Sitges, i al tornar a la publicitat els anem repassant. De seguida tornem aquí al Pom de Baix. Ja tornem a seguir el Pom de Baix, la tertúlia castellera de Canal Blau. Hem fet una petita pausa per la publicitat i ens havíem deixat amb la mel als llavis de què havia passat amb aquell primer intent del 4-8. Santa Tecla de l'any... Santa Tecla del 96. Del 96. És a dir, feia 3 anys només que funcionàvem. Sí, sí. Però aquell dia que vam convidar colles d'un nivell mitjà o més aviat baix, la plaça estava plena, i estava plena, òbviament, no per veure aquestes altres colles, sinó per veure'ns a nosaltres. És a dir, que ja es produeix, això que estava comentant el Cisco, el reconeixement explícit de la gent del poble que diu no venim aquí a veure els de Vilafranca o els Minyons que faran la Torre de Nou o Castells de Nou, sinó venim a veure-us a vosaltres i a donar-vos suport a vosaltres perquè us enfronteu a una cosa doncs, que és extraordinàriament complicada i important com és el 4-8. I allò ho vam viure, aquell 4-8 doncs, va caure quan l'Enxaneta estava fent el segon dels tres passos, vull dir, va caure a punt de poder-se carregar. Però és que 10 anys després, quan hi tornem, i realment aleshores el fem i el descarreguem, també ens va passar el mateix. És a dir, que doncs, els ulls de la gent, quan enfilem el carrer Sant Francesc, i els ulls de la gent que et miraven donant-te suport i vinga, va, que estem amb altres. I és, doncs, vaja, aquesta comunió amb un poble que no és fàcil, per diverses circumstàncies, però en moments determinats la comunió entre la colla i el poble doncs, s'ha vist d'una manera molt, molt acusada i molt, molt clara. No sóc un gran amant de les estadístiques perquè tinc mala memòria, però durant bona part de temps éreu de les poblacions més petites, entenent la Jove de Castells de Sitges només com a Sitges, que tenia una colla que havia fet un 4-8. Sí, des que el fem el 2006, vam ser durant bastants anys, érem, el tu sempre dèiem, la colla amb castell de 8 més petita, amb la població més petita de Catalunya, la qual cosa ho dèiem sobretot per posar el mèrit que suposa, doncs, amb menys habitants, poder fer castells de 8, doncs que vaja, sempre és més fàcil si en tens més d'habitants, no? Mm-hmm. Just abans, no respectaré l'off the record, a la pausa, mentre estan els espectadors miraven la publicitat, sortien per aquí els castellers de Ribes, que també van existir a la comarca, i es parlava, dèiem, el Tito ens ha fet un repàs a la prehistòria dels castells de la comarca del Garraf, i que ha estat molt interessant. Per tant, si us acabeu d'afegir, ho podeu recuperar a carolau.cat, la primera part del programa. Però us he demanat, abans d'anar a la publi, aquest fet de quin és el record, no? Si us heu de quedar en un moment, us deixo que us en quedeu en dos, perquè un és a vegades molt complicat, però si us heu de quedar en un moment d'aquests 30 anys d'història de la Jove de Sitges, en quin moment us quedaríeu? Hi ha 4-8...
torres de set descarregades, tres per sota també, que és un castell difícil, difícil d'assajar, difícil de fer, Pilar caminant per les escales, hi ha molts moments importants i a vegades hi ha moments que van més enllà de la simple castellística, no? De les tres rondes i el Pilar. En quin moment us quedaríeu? Si us sembla, fem així. José Antonio, tu què diries? Jo, ja que he dit dos, em quedarien dos. El primer quadre que vam descarregar, 2006, a Santa Tecla, per el que havia costat, per la de vegades que ho havíem intentat i no s'havien encarregat, i aquest dia, mira, va donar que descarregàvem. Aquest moment va ser pràcticament el més important. I anaves? Sí, anava... Paraves a... On el paraves, al castell? Jo estava sobre el Cisco. Quart. Sobre el Cisco. Sí. Més o menys com ara, com més o menys com el Pilar. Sí, Tito, el Tito, el Cisco. Ja, però hi ha una cosa... Esteu tots aquí, coi. Hi ha una cosa... Al costat del Tito. Hi ha una cosa molt curiosa d'aquest 4 de 8, perquè, clar, el Tito, on anaves, et deia, el Tito, el Cisco, jo, i estava l'Alba Panyella sobre meu. Que és cap de colla, el Melilla, que era cap de colla, i em sap que diuen, no el pots anar, que ja té una segona teoria. I jo li deia... Era un 4 de 8 de plom, no? D'aquells aplomats. Digo, pesa molt, digo, però no es mou. Però no es mou, sí, sí. Un 4 de 8 es pot fer així, té aquest mèrit. Després, al segon moment, diria que l'any següent, el 2007, si no m'equivoco, en Santi rectificarà, van intentar el 4 de 8 a la Festa Major, que van caure... Vam carregar aquell dia. Vam carregar, van caure i em quedo amb la capacitat de reacció que vam tindre, perquè aquest mateix any, a la Diada, vam fer un assaig per portar la millor actuació de la història, que després no va sortir, però anàvem amb la torre de 7, 3 aixecat per sota i 4 de 8. El mateix any de la caiguda del 4 de 8 de Festa Major. I em quedo amb la reacció, al segon punt, amb la reacció de la colla i amb la capacitat d'anar amunt, després d'una caiguda que va ser bastant xungueres, amb aquests dos moments. Molt bé. Cisco, amb quin et quedaries? Crec que coincidirem bastant. Coincidireu força, doncs va buscar una d'altres, no? A vegades hi ha coses que no... És a dir, moltes vegades hi ha coses dels castells que no són sí. resultadistes, per dir-ho així. No, bueno, al final, el que te'n recordes són de les emocions. Correcte. El que t'emociona és el record que t'emportes, no? Sobretot. I un és, tal com deia el José, el 4 de 8, que tants intents havíem provat i que no ens en sortíem, però assajant i això ens al final l'havíem aconseguit. I l'altre, la primera actuació, que va ser el 22 d'agost, que portàvem tot un any assajant al Palau del Rei Moro, i sortir al carrer i escoltar per primer cop el toc de castells, doncs jo també, jo penso que la colla, els que érem en aquell moment també ens va emocionar molt. I recordo que potser més bonic que 4 de 8 i tot, eh? I crec que vam fer un 4 de 6, si no recordo 3. Malament, un 3 de 6, i un Pilar i poca cosa més. I la de 4 i un 3 de 5, de 6. Però és aquell, saps, és aquell, tota aquella feina... Ah, bueno, abans de sortir, és que quan parla de... Sí. Que van tocar gralles allà també. Toc de castells, a més el de Sitges és peculiaríssim, clar, i boniquíssim, eh? Jo, és un dels que més m'agrada, per tant, normal, eh? Normal. Va ser una actuació, només portàvem una camisa, no anàvem vestits oficials, era un acte previ al 23 d'agost, que també és el que el poble de Sitges també va omplir el Palau del Rei Moro aquell dia, i tota aquella feina i assajos i pantalons trencats i de tot que havia passat durant tot un any, doncs sortir al carrer i sentir el tot de gralles i poder doncs, fer un 4 de 6 en aquell moment, per mi és dels moments més màgics que he viscut a la jove. Tito. Jo, el primer 4 de 8, per dues raons. En l'altra colla també vam intentar moltes vegades el 4 de 8 i el 3 de 8. Quan dius l'altra colla, dius els castells de Sitges, eh? Els castells de Sitges. Intentar, no s'allà, no s'allà. Ho vam intentar moltes vegades. I el 3, tenies un deute pendent aquí. I el 3 de 8, clar, això també ho tenia dintre. Ah. I poder-lo fer-lo, en que no sigui amb la camisa blava, però amb la camisa que és de Sitges també, això és, per mi va ser un esclat, per mi el més important per mi. La segona, el primer 5 de 7 i el 4 con la bulla del 94, 95. Va ser? O 95, que també va ser bastant important, que era una de les primeres colles que en tan poc temps poguessin aconseguir aquests dos castells a la mateixa vegada. Per mi són aquests dos. Sobretot és el 4 de 8, per això dit que en l'altra colla tantes vegades poder-lo fer i moltes vegades a punt de fer-lo, i no aconseguir-lo. I poder-lo aconseguir-lo amb una colla de Sitges, doncs, per mi això va ser, i encara m'estic emocionat, encara,
és normal, vull dir, sí, a més és, a vegades els castells són deute pendent, cursa de fons, digue-li com vulguis, no? I et queden espinetes que poden estar allà molts anys, molts anys, molts anys, i que intentes resoldre-les, i quan les resols, sí, bueno, és una gran alegria. A lo millor ho hauria pogut fer amb altres colles, perquè quan més o menys se'm va trucar, però més sembla que ja l'ho he dit moltes vegades, jo vaig dir, si no faig castells en Sitges, no el faré a cap puesto. Hem tingut la sort que va sortir aquesta gent jove, que el que jo vaig veure, ostres, el que feia falta, aquesta espenta de gent que no estigués cremada i que tingués la il·lusió i pogués tirar endavant aquest projecte, no? I això és el que em va animar a apuntar-me a la colla. Mm-hmm. Santi, el primer 4 rei de la 8. Memòria, per tant, és el que està precisant totes les dates a la taula, per tant, refiem molt de tu. Vaja, el primer 4 de 8 és indubtable per tot el que va representar, per tots els intents anteriors. Recordo que uns anys abans, amb el Cisco Cap de Colla, el 2002, doncs, que ens quedem, i el 2003 ens quedem a les portes un altre cop, que cau amb l'aixecador col·locat, i recordo que després d'una d'aquelles actuacions que, ostres, que ja, si no l'hem fet així, ja després de tantes vegades, doncs, arribant, caure després de l'aixecador, és que no el farem mai, per tant. Amb el José, quan després entra de Cap de Colla el 2006, doncs, que el fem i el descarreguem, va ser que se'ns van obrir les portes del cel amb una cosa, doncs, que no, gairebé hi havíem perdut la fe. I també, bueno, les altres actuacions que comentaven, tant el Cisco com l'assaig del José i l'actuació del 5 i el 4 amb l'agulla del 95 del Tito també, jo n'afegiria una altra, que és el concurs del 2012. Gran concurs per part de les joves. Exacte, jo aquell any era Cap de Colla i bueno, anàvem a fer 3 castells de la gamma alta de 7, molt importants. No anàvem al 4 de 8, però en canvi sí, amb 3 castells que no havíem fet mai, no els havíem ajuntat junts. I sortim amb el més petit, que és el 7 de 7, i hi ha un despenjament, i, sí. I ostres, i, bueno, aviam ara, doncs, tot el pla que teníem, hòstia, no el podrem tirar endavant. I, escolta'm, no ens vam arronsar i vam dir, va, en segona ronda fem el 3 per sota, i el vam descarregar, després anem a fer la torre, la descarreguem, i després, en quarta ronda, sí que fem el 7 de 7, doncs, que era, en teoria, el més petit, vaja, en teoria i a la pràctica era el més petit, i que ens havia caigut en la primera ronda, i el fem. Vaja, va ser també, doncs, com abans deia el José, una capacitat de reacció i de convenciment, allò que tenies ensejat, doncs, que es va poder posar en pràctica. Hi ha diades que són molt llargues, el concurs segurament és la diada llarga per excel·lència, més sobre la porta a poder fer aquestes reaccions, perquè passa molta estona, i a més hi ha quarta i cinquena ronda, no? Que sempre, com aquestes rondes de millora, que a vegades se les etiqueta així, que donen peu a fer aquestes coses. Jo voldria afegir que han coincidit tots amb el 4 de 8, no? Sí. Però aquell 4 de 8, que el José era cap de colla, que jo portava la canalla, tècnicament no era el millor 4 de 8 per portar plaça. Vull dir, la gent que va anar-hi va ser, a part de fel, va ser un homenatge perquè van pujar castellers que s'havien caigut anys i anys anteriors, que per mides i per X motius segurament no haguessin pujat. Vull dir que a part de descarregar el 4, que era un deute pendent, va ser una mica homenatge a tots aquells que havíem rebut per tot arreu. I jo crec que això també, entenc que també ens dona l'emoció i el valor de... Sí, que és un castell que... d'antes, diguéssim, sí, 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 un castell sí, pesat. I... Perquè tenc, que, ja et dic, les persones te les mires i pots les mans al cap. No, segur, el 4-8 ha estat molt millor després que no pas aquell 2006, sí. Però aquell 2006 es fa una cosa molt important, amb el Cisco del José al davant de la tècnica, és a dir, el castell per anar a plaça abans, a banda d'haver fet, lògicament, el 4-7 net, s'ha de pujar a assaig com a mínim fins a dosos, o vaja, fins a dosos. Això en els intents anteriors no ho havíem fet. Posàvem 15 i consideràvem, potser perquè aleshores doncs, ja es considerava que era una prova suficient, i diuen, no, hem d'anar a més a assaig. I per tant, allò que realment els castells es fan a l'assaig és la veritat, i el nivell d'exigència que ens posem és aquest. I sempre que després s'ha fet el 4-8, sempre que l'hem portat a plaça, vaja, aleshores ha estat indispensable posar, a banda, lògicament, de fer 4-7 nets, fer-ne diversos, però pujar el castell fins a dosos. Com veieu la colla jove de Sitges ara mateix? Parlàveu d'aquest, sobretot el Tito, no ho deia, de la gent jove, la il·lusió, no? Aquesta refundació de la colla...
actualment és una colla amb una mitjana força baixa, amb molta gent jove interessada. Hi ha tot el món dels universitaris que s'està obrint a que ve molta gent a parar als castells o coneix els castells a través dels castells universitaris i acaba fent cap a una cua, una colla, diguéssim, estàndard o normal de les de tota la vida. Com veieu el futur dels castells a Sitges? Sobretot preguntant als més grans de la taula. A veure, jo únic, ara sóc del jovent, ho veig bé, però veig un problema, que moltes vegades el jovent, si no és... si no, ho veig a la colla. Jo cada vegada que vaig a la colla veig gent nova. Ostres! Això és bo. Sí, però què nos queda a nosaltres? Si es quedéssim molt bé. Però és que van passar gent. El bo és que sempre n'hi ha la suficient gent per poder fer castells. Però això t'ho passa tot a les coses. Sí, passa a tots els jocs. És el que dic al jovent. Però que hi ha molta gent... Si ell no és protagonista, fer de baix, fer de... costa més. Llavors, veig que la sort és això, que com que està el boom dels castells, van entrar gent nova. Jo crec que li falta consolidar més que la gent, tota aquesta gent, tingui més experiència i es quedin. Llavors podrem tirar més endavant. Actualment, jo estic com els gegants. Vaig a moments puntuals, ja estic retirat, perquè cada vegada que m'anava, ara vaig sense faixa. Perquè ara vaig sense faixa, perquè cada vegada que me fotien a dintre, ja. Dic, escolta, perquè dic, deixa'm veure els castells, que no els puc veure. És que no els puc veure. Santi, veig una crida a l'optimisme per part teva. Sí, escolta'm, la gent que porta la colla ara està molt bé. La veritat és gent que s'ho sent molt, que ho viu molt, que està vivint castells les 24 hores del dia. Deixa'm dir, els hem tingut en aquesta tertúlia en Pont de Baix i hem disfrutat parlant de castells. Són gent molt maca, molt entregats, que s'ho senten molt, que a més respecten molt també la gent veterana, que això no sempre passa. No sempre passa, és complicat, poder anar endavant i mirar enrere. I que han après i que en saben, i que està molt bé. Jo la veritat és que estic molt content i la veritat, anys enrere hagués dubtat que s'hagués pogut arribar després de tants anys amb un grup de gent tan implicada i que a més ho fa tan bé. Que en voldríem ser més? Indiscutiblement. Tant de bo. Si fóssiu 1.000, voldríeu ser 2.000. Però a més, siguem conscients que on ens movem, que Sitges, que hi hagi els requisits per tal d'anar a ensejar cada dimarts, cada divendres i després actuació cada setmana, costa moltíssim, molt més que en qualsevol altra població, amb la qual cosa el mèrit encara és doble. Sí, sí, tu. Sí, sí, realment és molt complicat i que, vaja, fem aquesta tertúlia on tothom hi té cabuda i tal, però és que en aquesta comarca, que és una comarca dins la zona tradicional on des de fa segles s'han vist castells, però que és una comarca que ara mateix té 4 colles. Dues d'històriques que han arribat als castells de 9 i de 8 i altres que estan, com dèiem, per algun lloc s'ha de començar i estan començant amb els seus alts i baixos, però 4 colles en una comarca de 5 municipis o de 6 municipis. Per tant, és complicat i la feina que fa la Jove de Sitges. Hi ha un tema que jo em volia parlar, que és aquesta, perquè a la mitja part ha sortit la història dels castellers ribetans, que és una colla que va sortir amb la típica camisa color marró, color marronós, de la terra, de la vinya també una mica, no? I ara exigia això precisament per la color de terra, de si veus d'on estan els xampinyons que està a la Riera, aquest color va agafar del color... Era el color de la camisa dels castells de Ribes. Aquest color amarronós, precisament és per aquest motiu. La Jove de Sitges, des del seu inici, va sumar d'alguna manera al poble de Ribes al projecte. Com es va gestar això? Mira, vam venir al principi, l'any 94, vull dir, el segon any ja vam venir un parell de Ribes i aleshores, els que en aquell moment estàvem al capdavant vam dir, ep, que no sigueu un parell, intentem que sigueu més. I ja des d'aleshores es va fer una actuació a Ribes, que va ser a l'octubre del 94, ja es va fer la primera actuació. El 95 ja vam decidir participar a la Festa Major, com que aleshores l'Ajuntament no ho organitzava, i ho vam fer a través dels xulius, i després ja des del 96 vam anar a l'Ajuntament i dir, escolta'm, aquí hi ha d'haver actuació i que estigui en programa, i a més ens vam oferir a organitzar-la. I vaja, va ser que al principi van venir això, un parell de ribetans, i a partir d'aquells ribetans, que eren persones bastant integrades socialment i culturalment al poble, vam fer que allò anés estenent. Hi va haver una conquesta de Ribes.
Sí, va ser territori de la jove de Sitges, i per tant sempre diem que som la colla de Sitges però també de Ribes, i vaja, per raons evidents, perquè hi ha molta gent, després hi ha hagut, ha passat el que ha passat, no?, per les dinàmiques socioeconòmiques, que molta gent de Sitges s'ha hagut de, entre cometes, exiliar per raons econòmiques a Ribes, i aleshores han anat a viure allà, i això fa que encara hi hagi doncs, més relació. Puc dir alguna cosa sobre aquest tema? Digues, i tant. Home, perquè soc de primera persona, perquè vinc a Ribes, sí. I soc el meu fundador, bueno, el fundador va ser un altre, però bueno, vaig. La història de Ribes era la colla antiga, la Castells de Sitges, ja hi anàvem nosaltres a Ribes, hi havia un vincle. El Ribamarquès tenia família a Ribes. Llavors, hi havia una tradició. Llavors, la colla de Ribes va durar 4 anys, del 81 al 84. Va ser molt estel·lar i després va caure de cop. Llavors, la gent de Ribes ja tenien un sentiment casteller. A sortir la colla jove, ja hi havia una relació Ribes-Sitges. Per això molta gent ja es va incorporar i alguns se veien anat als bordegassos. No molts, quasi tot anem a Sitges. Me sembla que van dos o tres, no van vindre gaires. Tots van acabar cap a Sitges. Però aquesta vinculació Sitges-Ribes. Anar-hi jo també, doncs també no sé si vaig arrastrar o no arrastrar a gent de Ribes a acostar-se als castells. I sempre hem sigut ben tratats, tant per les dues parts, per Sitges i per Ribes, són molt estimats. Va ser estimada la colla de Castells de Sitges i aquesta pues, ja s'ha sigut el màxim, ja no es tenen com a colla pròpia, en què tinguin la colla de Roquetes. Fem una cosa, passa un estel, demanem un desig. Què demanaríeu? El 3 de 8? Jo més que Castells demanaria que estiguessin 30 anys més com a mínim. Abans has fet la pregunta de com la vèiem, i hi vaig molt poc, la veritat sigui dit. Aquest any he anat a veure un assaig i no he anat a cap actuació. I cada vegada que entro al Palau quedo parat de la feinada que fan. I de les vegades que les fan. I de les hores i hores que assagen, que en la nostra època era impensable. Potser el canvi, potser hi ha més canvi perquè assagen moltíssim. I quedo parat dels castells, el bé que ho fan. Vull dir que jo quan surto d'allà sempre me'n vaig amb un somriure. I més que el 3 de 8, que castell, com a persona i com a casteller m'encantaria. T'encantaria, és obvi. Això és això. Però si poden mantenir, si Sitges pot mantenir aquesta línia que s'ha portat, sobretot els últims 20 anys, doncs jo ja signo, eh? Firmeu tots? Jo sí. El mateix. I tant. Home, seria un impuls que es poguessin tindre els dos castells, el 4 i el 3. Això donaria un impuls més a la colla. Però jo la veig il·lusionada i jo crec que tindrà un futur. Si es manté aquesta línia que estan portant, que diu Santi, es porten, jo també, no, jo dic, els segueixo quan fan les sortides a prop i m'hi fixo molt en els troncs, com es posen, com pugen. Ostres, no hi do. I dic que li veig futur. La diferència del que deies ara d'abans que ha dit el Cisco, abans se l'ensenyava un dia a la setmana. I ara s'ensenya 3 o 4 dies i diferents ponts. Abans s'ensenyava tota la vegada. Li veieu feina i futur, eh? Jo crec que sí. Si no n'hi ha res d'estrany, jo crec que té un colla per a temps i veurem castells mag. A millor una torre de 8 també. Ojo, eh? Aquí ja és... No, sí. Has saltat dues pantalles, eh? No. Això ja són dos de Sitges. Sí, això són dos cometes. Home, només li falta gent, perquè tècnica la tenen. Li falta... que crec que si poden aconseguir el 3 de 8 faran un salt molt, molt endavant, pel que dic, vol dir que el 3 de 8 és el gran salt, que vol dir que tindran gent. Ho parlaven fa unes setmanes aquí el Marc Bernès, el vostre cap de colla, que deia no, que el 3 de 8 el batejar com una dimensió desconeguda, però és que realment és el gran salt tècnic més endavant de tot plegat, sense menysprear pas 4-8 i torre de 7, que déu-n'hi-do quin castellers que és. Santi, t'estaves guardant el desig? No, vaja, jo diria sí, exacte, 30 anys més,
I afegiria doncs, que aquests castells de buit que tant celebrem i que tant ens agraden i que és vaja, arribar a la fita somiada cada vegada que l'hem fet des que vam fer el primer, el 2006, que els poguéssim sovintejar. O sigui, l'any que hem fet més va ser el 2016, que en vam fer 3. Doncs home, si cada any n'hi poguessin ser, doncs, ja no dic mitja dotzena, sí, doncs sí, però... això sí que seria molt més fàcil per fer un altre pas endavant i implicaria una certa consolidació. Tens tota la raó que tenir una gamma de castells consolidada i poder-la anar repartint per les places que consideres importants és una cosa meravellosa, perquè a més et dona una seguretat a tu mateix, que és... Que passa que fer els 4 de 8 és molt, molt, molt difícil per una colla d'un poble com Sitges. I això la gent, de vegades que comentàvem abans, no, es parla de castells de Déu, de Manilla, escolta'm, per una colla com Sitges és molt més difícil fer el 4 de 8 que per una colla gran, puntera, fer un castell amb manilles. I aleshores s'hauria de donar tota la importància, la dimensió i el reconeixement que realment ho té, perquè és molt a nivell de pinya, de tronc, de canalla, de mobilització social. Doncs ha estat bé fer aquesta tertúlia del Pom de Baix, especial d'aquests 30 anys de la Jove de Sitges, per posar valor l'existència d'aquesta colla Sitges, hereva dels castellers de Sitges. Hem repassat una mica la seva història, els seus inicis, els grans moments viscuts pels quatre tertulians que hem tingut avui, que són el Cisco Rossell, el Tito Suárez, el José Antonio Carrasco i el Santi Terraza, presents gairebé des dels inicis. Aquí tinc apuntat les vegades president i cap de colla, el Cisco, el Tito, membre fundador, José Antonio Carrasco, cap de colla, el Santi, president 3 cops i cap de colla 2 cops. Santi, ets l'home tot. Ets l'home tot de la colla. Per tant, us agraeixo molt, us agraïm molt que hagueu vingut al Pom de Baix. És important, poder estar totes les... Sumar és important sempre. Sempre, sempre, de qualsevol manera. Per tant, us agraeixo molt que hagueu vingut avui a la tertúlia del Pom de Baix i desitjar-vos com a mínim 30 anys més de castells a Sitges. Gràcies. Tornem a la següent, aquí al Pom de Baix de Canal Blau. Adéu-siau.